un escrinidor sobre la flama del cor. Portava l'eucaristia com un sagrari vivent. L'infant Tarsís i recent, poncella de minyonia. Perquè arrencant no li fos aquell tresor amorós, el minyó pati martiri envermellit fou de sang, el pau eucarístic més blanc que el cas intacte d'un lliri. Oh Jesús, qui sou dins mi? Qui podrà mai departir? La recíproca dolçura, ni la sort ni la dissort, ni la vida ni la mort, ni l'abisme ni l'altura, ni salut ni llanguiment, ni tens futur ni present, ni el cansament ni desfici abans massa enregarà com el costat de més clar que el que els intacta d'un lliri. Ni cansament ni desfici abans massa enraiarà la blancor del vostre pa com el Cristòfol Tarsís.